Portem 7 anys en els quals el debat que s'ha plantejat era gairebé monotemàtic. Per una banda, hi havia un discurs basat en el dret natural i en la noció de legitimitat, i per l'altra un discurs basat en el dret positiu, o sigui, en la llei i la noció de legalitat, no? Per tant, a Catalunya, o una part important de la població, reivindicava la necessitat d'un referèndum d'autodeterminació, i entenem que això és legítim, i una altra part, l'Estat espanyol responia dient que això no és legal, no? En aquest moment el que estem fent és, per primera vegada, contrastar un principi de legalitat, que és la legalitat espanyola, amb un altre principi de legalitat, que és una legalitat catalana, sobre la qual s'ha de produir aquesta autodeterminació. I això suposa una escalada qualitativa del projecte nacional català, però també suposa una escalada en paral·lel del procés de repressió espanyol. A veure, jo crec que el que passa el 20 de setembre és com un canvi de dinàmica, no? Havíem tingut com 5 anys de processisme en què cada dia hi havia un dia èpic però que de facto no passava gran cosa, i de cop la dinàmica del referèndum de l'1 d'octubre és com un catalitzador, no? És a dir, precipita els esdeveniments, a mesura que s'acosta la data es va accelerant la cosa, i el 20 de setembre és com un canvi de dinàmica, no? És la primera vegada que d'alguna manera es mostra que tot va en sèrio, que hi ha com una acceleració de la situació, i també que el moviment agafa una altra dinàmica. Ja no és el moviment que es convoca un cop a l'any per l'ANC i Òmnium, sinó que també aquest component una mica més espontani, una mica més per sota, en el qual hi ha nous actors que entren en escena, no? I del 20 de setembre fins a l'octubre tenim com aquesta dinàmica de creixement de les expectatives, que és el que porta a la creació del CDR, a l'autoorganització i finalment a poder fer el referèndum. I el dia 21, que teníem un acte central de campanya a l'Autònoma, just el que tenim és que el dia abans hi ha el que passa a Conselleria d'Economia, i que sembla que tot comença a explotar per tots cantons i que realment el poble català es comença a revoltar. El 20 de setembre, jo me'n recordo, em vaig llevar amb la notícia de que estaven entrant la Guàrdia Civil i la Policia Nacional a diverses conselleries, entre una de les quals la d'Hisenda, i aquell dia, diguem que va ser, per mi va marcar el principi d'una altra fase d'aquest procés, no? Les coses ja van en sèrio, ja estan entrant a les nostres institucions, estan detenint persones, i per tant el tema puja una mica de nivell. I jo crec que el dia 20 és el punt crític en el qual la ciutadania, entenent fins a aquell punt que vivia en un país democràtic, en el qual, en tot cas, no comparteixes el fet del propi estat i vol ser un estat diferent, però amb un entorn democràtic, jo crec que la gent s'indigna al veure que això no és així. Això m'ho diu d'una altra manera, que l'estat comença a fer trampes directament. I és cert que el 20 de setembre hi vam anar espontàniament, a mi no em va convocar ningú, i vaig anar, m'hi vaig quedar una pila d'hores, vam estar allà, per què? Què buscaven? Buscaven paperetes, buscaven urnes, buscaven factures d'haver muntat un referèndum. O sigui, si realment l'estat espanyol s'estava organitzant per entrar dins de casa nostra i treure'ns els nostres representants i mirar entre els nostres papers i escoltar les nostres converses, d'alguna manera nosaltres no ens podíem quedar quiets. Va ser evident que la població catalana en molt poc temps es va començar a mobilitzar com mai, des dels moviments estudiantils fins a persones adultes i persones grans. I d'alguna manera o altra tots aquests moviments s'han de canalitzar i s'han d'organitzar. N'hi ha que van ser una setmana, n'hi ha que van ser un dia, n'hi ha que van ser unes hores abans, quan la gent es va plantejar que havíem d'ocupar les escoles electorals, que havíem de dormir als centres i que a més havíem d'organitzar activitats dins dels centres per poder-los mantenir oberts i que en aquell cas els Mossos no poguessin presentar-los perquè el dia següent ja estiguessin oberts des del primer moment. El dia 1 d'octubre el col·legi electoral estava molt a prop d'aquí, a la delegació de benestar social, i ja es va crear un comitè per defensar el col·legi electoral. Recordo que el dijous abans de l'1 d'octubre ens vam reunir tots i bé, vam decidir que ens havíem d'organitzar d'alguna manera per això, no? Per fer activitats als col·legis, per mantenir-los oberts i per fer possible que quan arribessin aquestes urnes caigudes del cel, de la qual ningú sabíem d'on sortirien, doncs poguessin estar allà i la gent pogués votar, pogués tenir el seu cens.
Val a dir que la idea en general que hi havia és de que ocuparien els col·legis i ens vetarien l'entrada i per tant no podríem votar. Amb la qual cosa hi va haver una ocupació durant la nit del col·legi electoral i entre les 5 i les 6 de la matinada, més propers a l'hora d'apertura, ens vam afegir gent del barri per defensar el col·legi. La gent es va organitzar perquè s'esperava una repressió, s'esperava potser que no es pogués dur a terme el referèndum, però no se sabia com vindria aquesta repressió, és a dir, no se sabia si és que no arribarien les urnes, si és que... No, no se sabia. En el moment que es va obrir el col·legi va ser un moment d'una alegria immensa. Van entrar a votar unes 14 persones, van poder depositar el vot, i quan jo entrava a votar ens van avisar de que venia, en aquell moment van dir la Guàrdia Civil, però no, era la Policia Nacional. Opino que ningú s'esperava que carreguessin contra la gent, almenys en aquest col·legi concret, i fins i tot en general. Crec que molts no ens esperàvem que arribaria a desembocar en el que va ser a nivell de violència, no perquè no creiéssim que l'estat espanyol pugui fer ús de la violència, ho hem vist al llarg de tota la història, sinó més aviat per creure que estratègicament a l'estat espanyol no li convenia. Van vindre 30 agents, es va fer un tap davant del col·legi electoral i la policia va carregar, va tirar per terra gent gran, gent jove, hi ha ferits, etc. No? En aquell moment tens una sensació de que no et creus el que està passant. Personalment a mi em van fer volar, vaig anar de cap contra una paret. I em vaig quedar uns moments sense saber què estava passant, no? Què passa, no? Abans vam sortir, vam anar darrere dels agents, cridant-nos vergonya, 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 però clar, ells s'emportaven les urnes. Que deien, mira, l'1 d'octubre hi va arribar el moment que ens plantegem, no? Diuen ells, aturar el referèndum, perquè a 3:15 del matí veiem com comencen a fer aquell ús bestial de la força, no? A Girona, a Barcelona, a Nou Barris, aquí a l'Eixample, a tants llocs del país. Abans d'obrir els col·legis ja estan reprimint, i a més, sense cap problema, que la CNN ho estigui fent en directe, clarament amb un missatge de crear pànic i que la gent no vagi a votar. I llavors el govern, que se sent responsable, el govern català se sent responsable d'això, diu, escolta'm, ens plantegem aturar-ho. I comencen a fer una ronda de trucades a diversos col·legis electorals del país per dir, escolteu, què fem, no? I la gent els diu, escolteu, vosaltres feu el que vulgueu, però aquí la gent no es mourà, al revés. A mesura que van veient la repressió, la gent va venint. Ah, jo me'n recordo que estàvem al Col·legi Gallarra, en el meu cas, i veies passar l'helicòpter de la Guàrdia Civil i deies, ara vindrà el camió, saps? Tot el dia estaves esperant a veure si et caurien pals o no, però també et dic una cosa, la majoria de les persones que estaven allà, quan hi havia la sensació que es podien acostar pals, no marxaven, venien a defensar-nos. A partir d'aquí ens vam assabentar que s'havia decretat el cens electoral universal, i ens vam atensar al col·legi electoral que teníem més a prop, que és el de la Diputació. I molta gent que era de benestar social ens van passar el dia defensant el col·legi electoral de Diputació, on allí no van carregar, no van ni arribar-hi fins al col·legi. Milers i milers de persones patien por, vam tenir por tots, i alhora érem capaços de superar-la i de mantenir-nos, i tothom va continuar els col·legis disposat a defensar el que estàvem fent, malgrat les imatges que anàvem veient i malgrat aquells casos en què van patir directament les agressions. I el més immens de tot plegat és veure com es pren el control de les escoles per part de tothom. I quan dic tothom vol dir al marge d'extracte social, al marge d'ideologia, al marge de tot. Des del democristià més conservador fins a l'anticapitalista més progre, ha decidit que li era igual qui tenia al costat, que se li agafava de les mans i que l'1 d'octubre es plantava allí davant i estava disposat a rebre. Vull dir, l'1 d'octubre el van defensar la gent, l'1 d'octubre l'ha fet la gent. Als TDRs hi ha persones, i això és el que més magnífic em sembla, de totes les sensibilitats polítiques, de tot l'arc polític. Per caricaturitzar una mica, diria que hi ha des de corbates fins a palestins, per dir-ho d'alguna manera, no?
i quan tothom es mou passa una cosa, jo crec, molt i molt rellevant, que l'1 d'octubre l'estat espanyol fa fallida en territori català. Si en algun moment teníem aplicada l'efectivitat, deixeu-m'ho dir així, de la República, ara que es parla d'això, va ser segur l'1 d'octubre. L'1 d'octubre l'Estat no té control del territori i li queda l'última solució, que és exercir la violència. I l'exerceix contundentment contra la ciutadania resisteix fins que ho deixen de fer i durant aquell dia, per tant, perden el control. Però vam ser nosaltres, amb els nostres cossos, que vam aconseguir que l'1 d'octubre es votés. Vam aconseguir que les urnes arribessin a lloc, que les paperetes arribessin a lloc, que les escoles s'obrissin i fins i tot moltes escoles, molts CDRs, van aconseguir rebutjar les forces d'ocupació. Hem superat l'institució, és a dir, jo no estic convençut que els propis polítics no s'esperaven que el referèndum fos un èxit com va ser. I la prova està en que després no han sabut aplicar. Això és una opinió personal. El referèndum hagués depengut només del govern de la Generalitat. Jo crec que ells, tant ells com també la pròpia direcció de l'ANC d'Òmnium, es contentaven amb una cosa molt més modesta, és a dir, les urnes estan en lloc, les paperetes han arribat, amb això més o menys hem complert, la gent no pot anar a votar perquè la policia ho ha impedit, i les cues mostren que els catalans no podem votar. I d'alguna manera jo crec que ells amb això es quedaven ja contents. I si recordeu, l'última setmana hi havia molts dubtes, perquè l'amenaça era molt dura de no obrir els col·legis, de, bueno, havia el debat fins i tot a l'entorn propi dins de l'ANC, de si aquí acabaríem fent cues enormes al carrer ensenyant paperetes al món, perquè no podríem obrir els col·legis. Mentre alguns ens deien, hosti, el dia 1 d'octubre no acampeu als col·les, quan ens deien, perquè es van donar consignes des d'algunes entitats, van donar consignes de no dormir a les escoles, si ve la Guàrdia Civil deixem-los passar, i la gent ha desbordat qualsevol consigna de qualsevol partit i de qualsevol entitat. Al final es troben que fan un referèndum una mica amb pesos a última hora per una dinàmica per sota molt forta, que mai els va desbordar totalment, tampoc cal exagerar, però sí que hi ha un desbordament parcial, és a dir, no, al final van bastant més lluny del que tenien previst anar, perquè la gent empeny per sota, i a partir d'aquí queda una mica clar que no saben ben bé què fer a partir del dia 1 d'octubre. La gent estava absolutament immensa, amb una situació d'alegria, d'il·lusió, com aquell que diu, tocàvem el futur amb els dits. Bé, tothom esperava que l'endemà hi hagués la proclamació de la República i de la independència de Catalunya. Això, com se sap, no va ser així. Els aconteixements es van anar encadenant i a partir d'aquí va néixer el CDR de Noguerola Diputació com a fruit del CDR, que les sigles eren les mateixes, però era per defensar el referèndum, per defensar la República. Jo crec que la memòria històrica es fixa quan una determinada generació viu, o viu molt majoritàriament, uns fets que li queden instal·lats per sempre més en el seu record, no? I la data de l'1 d'octubre, per molts catalans adults, i fins i tot també adolescents, serà una data que ens marcarà com va marcar a la generació de la República el 1931 o el 1936. Després, a l'1 d'octubre, tot va ser... Jo ho recordo una mica personalment com potser és el primer moment en el qual tinc la consciència d'estar vivint un moment històric en el mateix moment que l'estic vivint. Les tietes han alçat el puny, la CUP ha cridat a la calma i Convergència a la desobediència. Vull dir...